15 minuts per arribar a les 10 del matí seguim el dia, parlarem els pròxims, els pròxims minuts de ciència, en concret una nova col·lecció de còmics que pretén apropar continguts científics a la població en general i als escolars en particular. La col·lecció es diu Mètode Còmics, Ciència en Vinyetes i ha estat editada pel clúster del Còmic i Nous Media de Mallorca en la col·laboració de la Universitat de les Illes i amb el suport de la Direcció General de Política Lingüística i Recerca del Govern. El primer número de la col·lecció és Aventura Natura, els ecosistemes temes de les Balears. Són 12 pàgines amb el guió del professor de zoologia de la universitat, Miquel Àngel Miràndal, i les il·lustracions de Lluís Racines, més conegut com Pelo Pantón, a través dels quals es donen a conèixer els ecosistemes de l'arxipèl·leg de la mà de les sargantanes endèmiques, que són habitants ancest ancestrals d'aquestes illes. Avui ens acompanyen els dos, els nostres estudis, els agraïm molt, molt que hagin vengut a ser aquí en nosaltres a Ivetres Ràdio. Saludem a Miquel Àngel Miranda, benvingut, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Lluís Resines és a Pelo Panton. com t'han de dir? Bon eh, dia. Resi, sí, està bé. Ah, molt sí, bon Resi, sí, un sí, altre. Sí, tothom en diu Resi. Sí, sí. Molt bon dia, molt benvinguts els dos. Com sorgeix la idea de començar aquesta col·lecció? Bé, la idea sorgeix a partir de l'activitat de l'any passat, de Comín Nostrum, que van dedicar a la ciència, i per tant, a part de l'exposició que van fer de còmic i ciència en Joan Miquel Morell, que fins fa poc era secretari del clúster de còmic, va tenir la brillant idea uh -huh. de fer una col·lecció de de còmic. I, i aquest és el primer número. Uh -huh. Pensau que hi ha moltes persones que tenen una certa adversió als coneixements científics perquè les escoles ens explicaven duna manera pot ser una mica complicada. Uh, Puede ser, no sé. yo no mm -hmm. sé cómo se explicaban aquí en, en los coles, uh, la verdad que, que yo... El con... tema memorístico. La, sí. Pues yo, yo creo que sí, por eso también me metí en, en esto de, de, de la ilustración y, la, y el cómic para la divulgación científica, porque mm -hmm. yo creo que hacía falta... Eh, llegar con todos los medios posibles y el cómic, además, que es un medio que llega a todo el mundo y que es muy fácil y muy, y muy accesible eh, era perfecto para, para, para hacer llegar todos estos conocimientos a las escuelas de Miquel Àngel, tu en el teu cas sí. quan estudiaves, per exemple eh, eh, va ser l'atracció d'aquells llibres que teníem de biologia de això, mèdic, això quan se de ciències <laughs> de la naturalesa o tu ja te venia de dins? No, això t'anava a dir, que els llibres d'avui en dia no tenen res que veure <laughs> yeah. amb els que estudiaven Clar. nosaltres de temes d'il·lustració... mira que som joves, però ja eren diferents. Mira que som no? som joves, eh? Que però... se deia, no? eh? Medi, hem estudiat ciències de la naturalesa... naturalesa ciències naturales, no? Sí. Ciències, ciències naturales, ciències naturales, era... naturales, naturales sí. No, no ja han havia, canviat, no? No havia ni coneixement positiu. del medi... Ni, <sí, ni <sí, sí, han canviat molt en aquest sentit. Hi ha un, unes il·lustracions, hi ha un... un, un un grafisme en els llibres que lògicament no teníem en la nostra època, però els còmics sí que el llenguatge de còmic que és un llenguatge universal, sí que pot reforçar aquells continguts que lo millor són un poc més àrids i a través d'unes vinyetes ho fem una mica més suau perquè la gent sobretot pugui connectar a mi no s'opren, uh -huh. però el manco uh -huh. pugui connectar amb aquell contingut. Uh -huh. Com ha estat el procés d'elaboració d'aquest primer número? Ho està fet els dibuixos o està assessorat en els continguts? Expliqui'ns una mica com ha estat la manera de fer feina. Pues ha sido la verdad que, que un proceso muy muy divertido y muy muy bonito trabajar con Miguel Ángel porque él, él es un gran conocedor del cómic y un gran uh -huh. aficionado al mundo del cómic. Entonces tenía muy claros los procesos. Y nada, prácticamente en dos reuniones amarramos una idea para el guión y él luego pues estuvo trabajando todo lo que es el storyboard que se llama, que es como con lo que yo luego trabajaría para hacer las ilustraciones. Y nada, pues una vez que teníamos esto, luego íbamos consensuando, yo le iba enseñando las páginas y él pues me decía si estaban correctas, así, por el tema científico, si los personajes estaban bien y continuábamos por ahí. Hasta Techi. Sí, la sí, seva sí, sí. afició al còmic no s'ha ficat vostè massa en, en la seva matèria. No, ha estat molt fàcil. Uh -huh. Jo crec que hem fet un molt bon equip perquè, a més, hem connectat en estor de la història, en estor dels personatges, uh -huh. i això facilita moltíssim després fer la història perquè tot ha, tot ha fluït molt, molt, molt uh -huh. bé. Ha estat bo de trobar l'equilibri una mica entre el rigor científic i la creativitat? Sí, sí, en determinados momentos el rigor científico podía igual quitar un poquito la, la, algún, algunas cosas que queríamos meter más uh, humorísticas o más de cómic para que fuese más... Pero menos. él se dejaba, ¿no? Aquí? Él se, se dejaba All bastante right. porque al ser muy, muy aficionado al cómic uh -huh. eh, hemos podido meter varios guiños al mundo del cómic en general y, y que uh -huh. yo creo que apreciarán algunos lectores, igual no los más jóvenes, pero uh -huh. sí los, los padres de, de, de ellos. ¿Por ejemplo? Pues, del començament, no, Miguel Ángel? Sí, sí, hem ficat, per exemple, la primera vinyeta, vam mostrar les Balears, que són unes illes que resisteixen a la globalització mundial, a la globalització de la biodiversitat, perdó. Mm -hmm. I, I, clar, tot d'un molt bé element, una, unes petites illes que resisteixen, mm -hmm. seria un, una, una analogia a lo que seria l'Eden, Astèrix Jovelis que també resisteixen mm -hmm. en aquest cas, en els romans, no? I també hem posat una sèrie de vinyetes que fan referència a les Tortugues Ninja. En fi, uh, uh, una mica per llevar-li aquesta serietat que a vegades pareix que imprèn sempre el món científic. I les uh -huh. coses també se poden estudiar des d'un punt de vista amb un pot d'humor, no? que sempre connecta millor el que serà la uh, motivitat de les persones. Uh -huh. Qui són Bosca i la Lila i quina, història, i quina història ens conten en aquest primer número? Bueno, Lila y Bosca son las protagonistas. Son uh -huh. una madre sargantana que, que tiene mucho conocimiento del, del entorno y los ecosistemas. Y, y Lila es la, la hija adolescente, pequeñita, y que, que está deseando conocer todos esos ecosistemas, deseando uh -huh. salir de su zona de confort. Está bien, ¿no? Adolescente, sí, claro. Entonces, <laughs> claro, es, es bastante traviesa. Y los nombres vienen, ahora nos contará Miguel Ángel, de, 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 dos, de dos científicos. O, sí, de, son dos, dos uh -huh. uh, científicos. que són els, els pioners a l'estudi de rèptils, com en Lilford, al segle IX, i en Eduard Bosca, a nivell d'Espanya, que també són, eh, són dos reconeguts científics del segle XIX de que van començar a estudiar rèptils, i el que han fet ha estat convertir aquests noms en el nom d'aquestes dues sergantanes, mare i filla, que com uh -huh. molt bé ha uh -huh. explicat en, en uh -huh. Reci, fan aquest tàndem de curiositat uh -huh. i de coneixement i, i una mica més de criteri científic que té, uh -huh. perquè en definitiva el que pretén la col·lecció també és incrementar el que seria la cultura científica de la gent en general, dels escolars, i en 12 pàgines tens un resum de tots els ecosistemes uh -huh. que pot trobar Balears. Perquè la història quina és? la FIA vol sortir i va recorrent els diferents Exacto. ecosistemes. Sí, pues si esto es, le, la, la, hija ya está, ya quiere conocer mundo, ¿no? Y entonces la, la mamá Bosca le, le, pues, le dice, venga, pues es el momento de que empecemos a recorrer y hacen un recorrido que para una sargantana sería imposible de recorrer tanta distancia, pero pero bueno como es un cómic nos permitimos esta licencia y entonces recorren pues todos los, los tipos de ecosistemas que hay en las Baleares no por la más obviamente de todo el archipiélago no un... es, uh -huh. exacto uh -huh. y, y entonces bueno pues van, van encontrándose con, con otras especies que, con las que interactúan también y, y, uh -huh. y que le explica pues bueno qué, es, qué, qué función tienen cada una en el ecosistema ¿no? uh -huh. Miguel Ángel donamos una mica de... Des del punt de vista del teu coneixement científic, convida-nos a conèixer en aquests ecosistemes, una mica en la, en la fórmula sí. que heu fet a través del còmic, que podrem descobrir, que potser tu penses que no, que Bé, no coneixem. Bé, això realment hem fet un esforç de mostrar aquí el que serien els ecosistemes més uh -huh. importants de Balears, uh -huh. 12 ecosistemes en 12 pàgines. Uh -huh. Això ja se ve en tot d'una, no? uh -huh. perquè el més tard de llegir aquest còmic per tenir una idea de quines són les espècies més emblemàtiques de Balears, uh -huh. quins són els ecosistemes més coneguts i a lo millor menys coneguts, com les uh -huh. coves o les salines, però uh -huh. que també tenen els seus animals i les seves plantes. Uh -huh. Per tant, en l'Ila i Nabosca Bosca faríem aquest, aquest recorregut. Uh -huh. quan... Supos que mos tapàvem amb el ferreret. Mos tapàvem amb el ferreret. Típic i topic, que... El primer que m'ha ve el cap. Jo... <laughs> el és, és, és... Som de ciències naturals. I... Sí, mos sí, tapàvem sí. <laughs> amb el ferreret, amb l'àguila Peixeteres, uh -huh. però també amb altra sèrie d'animals que la millor no són tan coneguts, però que sí que tenen aquesta presència en ecosistemes, com per exemple ecosistemes agrícoles o fins i tot hem donat també importància en els ecosistemes que trobàvem a les ciutats surten, uh -huh. surten murar de palma i surten uh -huh. uns parents d'aquestes dues sargantanes que són els protagonistes de les de palma. Per que, viuen tant, uh -huh. que viuen allà. Que uh viuen -huh. allà. I per tant... És curiós, això no m'ho... Uh -huh. Sí, sí. Per tant, eh, sí, fem aquest recorregut per tots els ecosistemes de Balears eh, d'una manera senzilla, amb la malla que te permet el còmic d'anar d'una banda a l'altra uh -huh. sense donar moltes explicacions. Uh -huh. <laughs> On el poden trobar, Aventura Natura? pues lo podremos encontrar en la página web de la, en la UIB y en la página web del clúster de cómic y nuevos medios de, de mallorca y también en las dos tiendas del clúster que son universo del cómic y, uh -huh. y i, I, i metròpolis metrópolis. Uh -huh. Les dues són aquí a Palma? Sí, les dues sí. són a Palma uh -huh. A part, part d'això també haurà exemplar a Palma Activa uh -huh. Uh -huh. i hem de dir que és còmica gratuït uh -huh. i uh -huh. que està pensat sobretot per, perquè tantes escolars com els docents el puguin aprofitar per aprofundir una mica més uh -huh. amb el tema d'ecosistemes i sobretot molt interessant que a la contraportada hi ha un codi QR que te dirigeix a una pàgina que ha fet uh, el Servei de Cultura Científica de la universitat, allà on tenim un llistat d'experts, en aquest cas d'experts de la universitat, de l'IEO, de l'Institut Oceanogràfic de Balears o de CIMEDEA, experts en ecosistemes, que han volgut de forma voluntària posar una petita fitxa de la seva activitat científica més un contacte, un correu electrònic. Per tant, qualsevol persona o qualsevol escolar, estudiant, que vulgui contactar amb un expert en insectes, com seria el meu cas, no té més que contactar amb aquell correu electrònic. Que se quedi una mica en ganes i vulgui una mica més d'informació, seria, això no? Sí, sí. Uh, també han participat en el projecte Enriqueta Lorca, que és il·lustradora de la coberta del primer número, Margalida Vinyes, ben coneguda dissenyadora de la col·lecció. Vosaltres també participareu a la resta de números de la col·lecció? Com, com s'ha organitzat? La col·lecció s'organitza sempre des del clàster i hi ha un, un, un consell editorial que seria en Joan Miquel Morell que he mencionat abans que ara mateix és vocal a la Junta dels Clàsters i jo mateix i les idees que els autors vagin rotant o vagin canviant les portades sempre seran d'en de, Enriqueta Llorca el disseny sempre serà d'en Margalida Vinyes però el guionista i la persona que fa les il·lustracions està pensant que vagi rotant i en Joan Miquel i jo mateix com a, com a supervisor de tot el que seria els mm -hmm. propers números penseu que tot el que viviu, tot el que ens dona la realitat, l'actualitat es pot contar en forma de còmic? També la tragèdia, ara per exemple a Voltros, tu quan veus aquestes imatges terribles d'Ucraïna, ets capaç en la teva imaginació d'il·lustracions. Totalment, i jo crec que és, a més, molt necessari, perquè és una manera de, de acercar-se a, a, a los conflictos de una manera també més suave. Puedes hacerla en, en profunditat. Hay còmics que, que han tractat el tema de de la guerra i el, el, tema del, de, del nazismo como, como Maus, que es que es un, un bestseller y, y es yo creo que es una manera buenísima de acercarse, o, o el mismo Joe Sacco, que es un periodista y dibujante que trató todo el tema de la guerra de yugoslavia para que se entendiese mucho mejor y, y te acerca te, él se puede acercar a través del cómic a, a, a dos bandos que, que están sufriendo cada uno su, pues en sus, sus historias no y a mí me parece que, que el cómic es un método fantástico para contar cualquier tema y que para profundizar en él tu també ho veus així? Sí, sí, totalment. Que com ell diu, ets aficionat, també. Sí, sí, de, de uh -huh. fet, és, és còmic no és més que un altre llenguatge, que és quan coneixes els mecanismes, pot comptar absolutament el que vulguis. A lo millor a Espanya no estem tan avesats, però, per exemple, altres països que hi ha més eh, còmics més potents, com a França o, o Bèlgica, hi ha absolutament, o Japó, hi ha absolutament eh, tots els temes se tots els temes. Si un és aficionat en els cotxes, hi ha còmics de cotxes. Uh -huh. Si és aficionat eh, en, el, en el golf... O... Espanya no és tan així, vols dir? No, no uh -huh. tenim aquesta diversitat de temes que se tracten perquè el nostre, el nostre sector editorial està com a més centrat en el que serien superherois, ara sí que hi ha molta novel·la gràfica, uh -huh. però no, no aquesta diversitat tan, tan gran com trobem, per exemple, altres, altres països, que és una prova de que qualsevol cosa se pot plasmar un còmic. Mm -hmm. Miquel Àngel Miranda, professor de la Universitat de Zoologia, gràcies per haver estat avui en Nosaltres al dia. Gràcies. Lluís Recina, Reci Pelopantón, gràcies per haver estat avui aquí en Moltes gràcies. que vagi molt bé amb el còmic, mètode còmic, aventura, natura, els ecosistemes de les Balears. Són les 9 59 minuts, seguim aquí al dia.